De moment, t'emporto uns carmelets. Que compressi jo un croissant amb els meus diners, però no m'hi comparé. Sí, tan difícil és. Hola, gràcies. Quina ben petonet, quina ben petonet. Tu vols dir que ha sigut molt bo? És un cervell. Gràcies. Sí, que ens hem despestat. No, jo és xocolata. Mira, té molt xocolata.